No tinc cap dubte que coneixeu el cub de Rubik, el trencaclosques més venut i conegut del món. Un cub fet de cubs, quadradets que es van unint per tenir totes les cares d'un mateix color. Sovint, el que és simple és el que més triomfa. Igual que Rubik, ha influït a diverses generacions. L'artista que coneixem avui ha acabat influint en l'arquitectura, la moda, el disseny, amb els seus quadradets. Parlem de Piet Mondrian, un artista nascut el 1872 als Països Baixos. Com qualsevol artista holandès de l'època, Mondrian pintava paisatges, molins, la llum... Però quan va arribar a París, va descobrir la bellesa de la línia recta, els colors primaris i secundaris i les noves teories del color. Ell buscava representar el quadre en dues dimensions i evitar crear la il·lusió de profunditat. Per això no feia corbes. Això és precisament el que és la seva obra, línies rectes, verticals i horitzontals i colors primaris i secundaris. Tot ben endreçat per representar les seves idees sobre l'ordre. Un ordre harmoniós, equilibrat. Així es va convertir en un dels reis de l'art abstracte. D'entrada, aquesta forma d'expressar-se pot costar d'entendre perquè no representa la realitat tal com és o com la veiem. Els artistes abstractes ja no necessiten tenir al davant un paisatge o un bodegó i pintar-lo durant hores. No volen tenir el referent al davant. Representen idees, pensaments, investiguen amb les formes, els colors. Parlant de colors... Mondrian va estar finíssim amb l'ús dels colors primaris. Segur que ho sabeu, però fem un repàs. Un primari és un color que no es pot crear d'altres colors. Els colors primaris es poden barrejar entre si per produir la majoria dels altres colors. Tradicionalment s'ha ensenyat que els colors primaris eren el groc, el vermell i el blau. Però això, tècnicament, no és cert. En realitat, els colors que utilitzem per fer barreges a la pintura són el groc, el magenta i el cian. El vermell i el blau són colors secundaris, fets a la barreja de magenta i groc i magenta i cian, respectivament. Amb els colors primaris, Mondrian volia representar la simplicitat, amb les línies verticals i horitzontals, la tensió entre pols oposats, negre i blanc, dia i nit, els exàmens i les vacances... Els seus quadres eren tan especials que va inventar un nou corrent artístic, el neoplasticisme. En què consistia aquest moviment? Als neoplasticistes els encantava representar la realitat d'una manera diferent, fent una abstracció del que veien. Per exemple, en el seu quadre, Broadway Boogie Woogie. Mondrian representa la ciutat de Nova York, que la primera vegada que la va visitar el va deixar tan flipat que ja no va poder deixar de representar-la en la resta de les seves obres. Si us hi fixeu, és com si un dron hagués pujat de cop i hagués fet una foto de Manhattan. Entre 1923 i 1925, Mondrian va influir d'una manera bestial a la famosa escola Bauhaus. A punt! La Bauhaus està considerada la primera escola on es creen les bases modernes del disseny, un centre experimental de les arts. L'art de Mondrian va arribar a moltes disciplines com la moda. El famós dissenyador francès Yves Saint Laurent va convertir composició d'os en un vestit que va triomfar molt. Va aparèixer en importants revistes com Vogue Life i fins i tot una línia de productes pel cabell estava basada en les seves formes artístiques. Què té aquesta obra que és tan inspiradora? Composició d'os en vermell, blau i groc representa el món d'una manera més senzilla del que és. No es veu un marge que emmarqui tot el quadre. No hi ha fronteres als colors, perquè així l'artista ajuda l'observador a entrar i sortir de l'obra quan vulgui. Els quadrats que contenen els colors, no us sembla que estan plens d'energia, que suggereixen moviment? És una obra equilibrada entre les línies, les superfícies i els colors. Mondrian va desafiar la història de l'art i va definir una nova era. Només va necessitar 6 línies i 5 colors. Segurament heu vist recreacions de les seves obres a fundes de mòbils, coixins, llibretes i fins i tot hi ha un joc de taula de Mondrian.